work it out. Gotta gain the cash and it's going all on the ball. Now work it out. And it's going fast cause I feel like a superstar. Now work it out. And you may not have it. Els colors de l'Àfrica. A la selva hi vivia l'Àfrica, la més petita d'una família d'elefants. L'Àfrica mai no se separava de la seva mare quan la bandada anava a buscar aigua i menjar. A l'Àfrica li agradava jugar amb els seus germans, però com que era la més petita, sempre quedava l'última. Que l'Àfrica estava tristota. L'ocell, que tot ho veu i tot ho sent, se'n va adonar i va saber què li passava. Què et passa, Àfrica? Per què camines trompa baixa i amb els ulls tristos? Li va preguntar l'ocell. No ho sé pas, va respondre l'elefanta. D'un temps ençà ho veig tot d'un color gris apagat. L'ocell va restar pensarós una bona estona i de cop i volta exclamar: ja ho tinc, Àfrica! A tu no t'agradaria viatjar? I com vols que surti de la selva? Va preguntar ella. Jo t'ajudaré, digué l'ocell. Construirem un globus molt gran perquè puguis volar. Què et sembla? L'Àfrica no ho tenia gaire clar, però per què no provar-ho? Els dos amics es posaren de seguida a treballar. Amb un parell de pues que els deixà l'eriçó, l'Àfrica, l'ocell que tot ho veu i tot ho sent, i el seu amic, el flamenc, cosiren els trossos de tela i d'altres materials que els animals havien trobat. Ningú no va descansar fins que el globus està acabat. L'Àfrica va provar de pujar a l'enorme globus que havia construït amb els seus amics. La veritat era que no estava gaire segura de cabre en aquella cistella, perquè tot i que la cistella era gran, molt gran, grandiosa, l'Àfrica també era enorme. Però bé, l'Àfrica no s'ho va pensar més i quan ningú no la mirava es va ficar a dins. Amb un fil i una agulla
Tots els seus amics es reuniren per desitjar-li un bon viatge. Abans de marxar, l'ocell que tot ho veu i tot ho sent li va donar 5 pots de cristall que l'elefanta va ficar a la cistella. «Guarda-hi allò que et faci més feliç», li digué. El globus començà a elevar-se en l'aire. L'elefanta no s'ho podia creure. Les seves 4 potes tan rabassudes com eren, però per primer cop a la vida no tocaven al terra. El mar fou el primer que visità. Fascinada amb aquell horitzó nou, agafà un dels pots de cristall i l'omplí del color del mar, el blau. Mentre l'agafava, va sentir de lluny una veu. Era una sirena que cantava. L'Àfrica va quedar meravellada amb aquella cançó. Continuà viatjant. Va començar a tenir fred i es va anar tapant. Ara una jaqueta, ara una bufanda, ara un gorro. Però, per molt que es tapava, cada vegada tenia més fred. L'Àfrica no ho sabia, però ella i el globus estaven arribant al Pol Nord. I feia molt de fred allà. Tot i així, a l'Àfrica li agradava el color de la neu, que era el blanc, i va omplir-ne un altre pot.
va continuar el seu viatge i, a poc, l'Àfrica anava tenint cada vegada més calor. Això de viatjar era una cosa ben curiosa. Ara fred, ara calor. Així, l'Àfrica va arribar al desert i allà trobaren el color de la sorra, que era el groc, i va omplir-ne un tercer pot. De lluny, l'Àfrica va veure un dromedari que s'havia despistat i havia perdut la seva caravana. Mireu què li passava. El globus fins a un camp de roselles. L'Àfrica no les havia vist mai i les va tocar. Li van quedar les potes totes de color de carn, de color de sang. L'Àfrica no ho sabia, però acabava de descobrir el color vermell. Li va agradar tant que va omplir-ne un altre pot per poder-lo contemplar. Es va fer de nit. L'Àfrica mai no havia estat tan a prop dels estels.
N'hi havia per tot arreu, de petits, de més grans, i entremig una lluna enorme, blanca, que volia dormir però no acabava de trobar la manera. L'Àfrica buscà llavors l'últim pot que li quedava buit i l'omplí del color de la nit, el negre. L'Àfrica tornà a casa amb un somriure ben gran. Va treure els seus pots i començar a pintar els arbres i les flors de la selva. Estava tan contenta que va puntejar tots els animals i després d'una estoneta, sabeu què van fer els seus amics? Amb el color vermell, que era el favorit de l'Àfrica, li van pintar tot el cos. Però la història no acaba pas aquí. Endevineu què va passar després? Doncs que tots els animals de la selva es pintaren entre ells i canviaren el seu color per uns altres de més divertits. Era la festa més bonica que s'havia fet mai a la selva. I l'Àfrica va deixar de veure-ho tot gris apagat. Com no se n'havia donat abans, el món estava ple de colors, els colors de l'Àfrica. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, i aquest conte... Gairebé que s'ha acabat, però gairebé. Vai amico, ma con la risola innamorata, chi la sera
si s'ha acabat. Start pouring down, light a fire they can't put out, carve your name into those shining stars. He said go venture far beyond the shores, don't forsake this life of yours, I'll guide you home no matter where you are. One day my father, he told me, son, don't let